ja? Molt bé. Vaya mercadet, per ser comença més. Canta una mica, però guardem. Molt bé, mireu, 50. Si vol de mitjà, tinc a 750. Aquest mercat ens permet, doncs, la cohesió social, ens permet generar un punt de trobada de tots els valloreixencs i valloreixenques i la gent que ve a fora, i ens ho permet fer-ho tan sovint com fer-ho cada cap de setmana, els dissabtes, que és quan la gent doncs està més distesa i no treballa, i per tant doncs aquest és un lloc més on Valloreig vol fer trobada amb els seus veïns i on Valloreig doncs farà poble, que ja sabeu que aquesta és una de les nostres grans prioritats. Que portes a... Ai, no passa nada.